La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula de l'il·lustre senyora Marta Rovira, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, gràcies, presidenta. President, nosaltres no compartim la visió de la senyora Alicia Sánchez Camacho respecte al govern espanyol. De fet, creiem que no la comparteix una gran majoria del nostre país. Per la majoria de ciutadans del nostre país, el govern espanyol no els és gens útils als ciutadans de Catalunya. Els catalans no només no tenim un estat propi, aquell que ens agradaria tenir, que ajudi els nostres ciutadans, sinó que tenim un estat que sistemàticament adopta decisions, pren acords, aprova lleis que afegeixen molts problemes i generen molt més conflictes als que tenim avui al nostre país. I n'hi posaré uns quants exemples. Per exemple, la llei Wert. Doncs això generarà conflictes a les escoles i a la comunitat educativa. I demà ens sumarem a totes les reivindicacions que hi ha al respecte. Per exemple, els municipis del nostre país, amb aquesta llei de governs locals que dinamita competències i que es carrega la capçalera dels nostres consistoris. Per exemple, els proveïdors de la Generalitat del nostre govern, perquè no hi ha transferències de diners, per exemple, els aturats amb aquests plans actius d'ocupació que fins ara dèiem. Per exemple, l'administració de justícia, amb aquests nous projectes de lleis que el que faran és fer desaparèixer els partits judicials i carregar-se no sé quantes desenes de jutjats de primera instància i instrucció que fan el que poden i funcionen com poden. Per exemple, les empreses, que la resta competitivitat amb aquesta llei d'unitat del mercat i tantes lleis que es precedeixen amb un objectiu que es diu unitat, unitat exteriors, etc. Aquestes mesures entenem que no ajuden a l'interès general i als ciutadans de Catalunya, però entenem també que atempten directament a les lleis que aprova aquest Parlament de Catalunya, atempten directament a l'Estatut d'Autonomia, aquella llei institucional bàsica per a tothom, entenem que afecten el nostre govern, el nostre autogovern, entenem que no només afecten a l'autonomia de Catalunya, sinó que afecten a tot l'Estat, de les autonomies que ha fet 30 anys que molta gent ajuda a desplegar. Què hem de fer davant d'això? Davant d'aquesta situació som conscients que el govern fa el que pot i que presenta batalla jurídica i que continuarà presentant tots els recursos d'inconstitucionalitats. Però sabem que amb això no n'hi ha prou, perquè no ens refiem tampoc de les resolucions del Tribunal Constitucional. La pregunta és, què farà el govern per evitar que aquestes lleis no perjudiquin més els ciutadans de Catalunya? Per respondre té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta, senyora Marta Rovira. El govern el que farà són dues coses, que de fet ja està fent. La primera és combatre jurídicament i, per tant, davant dels tribunals, aquestes lleis que s'aproven per part del govern espanyol i en les Corts espanyoles. Això ja ho estem fent. I segona cosa, aplicar les lleis catalanes en la mesura que les tinguem. Per exemple, en matèria educativa, doncs aplicarem a fons la llei d'educació de Catalunya, que per cert, a diferència del que passa en el Parlament espanyol, les lleis educatives en aquest país s'aproven amb amplis consensos i no caldrà canviar-les cada dos per tres. Diferència en positiu a favor de Catalunya, en negatiu respecte a l'Estat espanyol, perquè aquesta llei que vostès n'anomenen verd i que jo diria que és la llei d'educació del Partit Popular, no és la bogeria d'un ministre. És el que vol un partit sencer, no ens enganyem, aquesta llei tothom sap que està condemnada a tenir un recorregut molt curt en el temps perquè tothom ha anunciat que la canviarà si hi ha un canvi de majories a Madrid. Imaginin-se vostès, no? Per tant, què farem? Aplicar les lleis catalanes, quan les tinguem, les hem de tenir, en el tema educatiu la tenim, en el tema dels governs locals també la tindrem i per tant aplicarem aquesta llei i a partir d'aquí doncs, defensar-nos davant dels tribunals sabent que en aquesta defensa doncs, l'experiència ens demostra que, com a mínim, podríem dir, sent molt generós, que els resultats són desiguals. La paraula a l'il·lustre diputada. Gràcies, presidenta. Nosaltres entenem que les institucions públiques han de servir sempre amb vocació de servei i l'interès general i s'han de posar al costat dels ciutadans perquè són aquells instruments més útils per ajudar-los. En aquest sentit, nosaltres creiem que defensarem fins al final totes aquelles lleis que ens són pròpies que millor permeten ajudar els nostres ciutadans. I ens agradaria saber si el govern de la Generalitat està disposat a fer el mateix, fer preval de l'interès general, posar les lleis al costat dels ciutadans i trobar la millor manera d'ajudar-los, sigui amb les lleis aprovades per aquest Parlament de Catalunya. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. És exactament el que pretenem. Sembla que coincidim en aquest cas i en aquesta línia, que crec que és la que toca.
Això també obliga aquest Parlament a tenir en cada un d'aquests temes a punt tota la seva iniciativa legislativa, que no sigui perquè aquí no hem aconseguit fer una llei determinada que haguem d'estar una mica a la intempèrie. Per tant, això obliga també el conjunt d'aquesta cambra a tenir l'arquitectura legislativa de casa nostra el més ben preparada possible. Hi ha una altra cosa que vostè ha dit al començament que jo voldria reiterar. Hi ha una autèntica operació de recentralització en l'Estat. A mesura que l'Estat espanyol perd sobirania cap a Europa i en perdrà encara més, intenta recuperar, com pot, sobirania interior. I això va en detriment de les autonomies. N'hi ha algunes que no aixecaran gaire el dit, però Catalunya sí. En Catalunya aquesta operació de recentralització trobarà un obstacle permanent i també per part del govern de Catalunya.